Fa vuit mesos que la Priscila, el seu marit i la seva filla de cinc anys viuen sense aigua corrent en una casa de la Roca. L'any passat la parella va haver de tancar per motius econòmics el negoci que tenien a Granollers. Una situació que va portar la família a ocupar la casa on actualment viuen, propietat d'un banc. No podem dutxar-nos, no puc eh, fregar els prats, mm res. Tinc que anar a buscar aigua amb ampolles i garrafes i bueno, tinc que caminar fins al poble. Vale? Eh, porto així vuit mesos, però clar, jo tinc la nena petita i no puc estar sense aigua. Ara, amb el suport de l'Aliança contra la Pobresa Energètica de Granollers, exigeixen una solució a l'Ajuntament. Expliquen que la família està empadronada a l'habitatge des de principis de mes i que des de serveis socials els van prometre aigua corrent abans del 20 de juny. El primer que es havia de fer era empadronar-se allà on viu, ho va fer, el certificat de vulnerabilitat econòmica ho va fer, eh, bueno, ja és cosa de l'Ajuntament. No veiem voluntat política, no sé per què, des de l'Ajuntament expliquen que ja estan en converses amb Sorea i que el cas es resoldrà en pocs dies. Destaquen la bona feina de serveis socials i lamenten que les traves legals allarguin aquest tipus de processos. Entenem doncs, que les que les situacions aquestes no són gens agradables, però tampoc són fàcils d'actuar. I més en un municipi com nosaltres, que tampoc, tampoc és que tinguem molts casos eh, d'aquest tipus, però tampoc tenim les estructures que altres indrets sí que tenen. No? El Fabre i la Roca va posar en marxa una comissió contra la pobresa energètica creada per solucionar casos com aquest.